Vivime en una terra rica en cultura, en historia, en tradicions. Tenim la nostra pròpia llengua, festes, gastronomia. Vivim en una terra rica per la seva natura, per la seva geografia, per la seva gent. I gràcies a la força de les persones, aquesta terra eixirà d'una situació a la que ens ha abocat la política de balafiament del Partit Popular, la pèrdua d'oportunitats, el dèficit democràtic i l'ús fraudulent dels recursos públics. Nosaltres, els socialistes, volem una altra terra, la nostra, la que podem fer entre tots. A la Comunitat Valenciana tenim ganes de mirar endavant. Amb força i valentia, i de canviar la tendència. Queremos crear nuevos puestos de trabajo desde la responsabilidad. A la Comunitat Valenciana hem d'apostar per la base del nostre futur. Els més joves, en el seu treball, seran els que ens ajudaran a eixir d'aquesta situació. Volem viure en una terra plena d'oportunitats. La Comunitat Valenciana ha de ser un lloc d'oportunitats per als més joves. Però també un lloc acollidor per als més grans, que ara gaudim del nostre temps lliure. A la Comunitat Valenciana no volem perdre l'esperança. Vivim en una terra plena, de ganes de tornar a tindre optimisme. En una terra que ha de tornar a preocupar-se per la indústria, que no ha de deixar oblidada la innovació i que ha d'apostar també per la tecnologia. Amb l'ajuda i l'esforç de tots, podem fer de la Comunitat Valenciana un punt de referència. Aquesta terra s'ho mereix, però hem d'estar vigilants i evitar els abusos. L'aposta per cuidar del nostre medi ambient. Es pot dur a consolidar un turisme interessat en la nostra riquesa natural. I és tasca de tots tindre cura del que tenim. Vivim en una terra que vol més llibertat, més valors democràtics, més justícia. Hem de recuperar la confiança de la gent que mira cap endavant. La gent que aposta pel progrés, la igualtat d'oportunitats. Hem de fer de la Comunitat Valenciana un lloc on tots els pensaments tinguin cabuda. I siguin escoltats amb respecte. On es puga mirar el futur en esperança. Volem viure a una terra plena, amb els nostres propis trets d'identitat. I els volem mantindre. Volem viure a una terra plena. I hem d'assegurar a la gent que entre tots podem aconseguir que la nostra terra torni a ser per a tots, i no per a uns pocs. Una terra plena. Una terra rica. La terra de la millor gent. La millor terra del món. I això s'aconsegueix amb la força de les persones.